Tom, jo sóc Lídia Llora, quasi tothom que esteu aquí em coneixeu, però per als que no em coneixeu, que també hi ha alguna cara que no formen part de, de la direcció general, doncs jo estic aquí amb aquesta taula com a co-moderadora de la Comunitat de Pràctica d'Assessorament Tècnic, és el tercer any consecutiu que em veieu aquí a dalt, i normalment estic amb l'altra co-moderadora, que és l'Àngels González, sempre compartim la taula de presentació del producte, però aquest any l'Àngels estarà en la segona part moderant el, el diàleg sobre adolescència i comunicació. I eh, jo el que faré eh, serà presentar-vos eh, breument una, un recordatori del que hem estat fent durant aquest projecte els últims anys dins de la comunitat de pràctica i el producte pròpiament del que hem fet aquest any us el presentarà la Sònia Tavero, que és una entusiasta de la comunitat que es va incorporar fa any i mig. I ella té molt present i molt recent tot el que és el producte d'aquest any. Moltes gràcies, doncs, per la vostra assistència, pel vostre interès per acompanyar-nos en aquesta jornada i unes gràcies especials al nostre company Ramon. Doncs comencem, si puc. No, això no és el meu, eh? com ho he de fer? Ah, és que això és la, la caràtula. Ja vull, ja vull. Sí, un moment. És que bueno. és... L'any 2012, la comunitat de pràctica d'assessorament tècnic de menors va iniciar un projecte de treball dintre del programa Compartim que en principi es va plantejar amb una durada de dos anys i tenia com a objectiu introduir canvis en l'atenció a les persones, a millorar la qualitat del nostre treball amb l'assessorament a les instàncies judicials i a treballar sobre el que feia referència a l'obtenció i tractament de la informació. Durant el primer any, el 2012, vam proposar, si recordeu, tot un seguit de principis i valors que havien de guiar la nostra pràctica i que havien de fonamentar la nostra actitud com a tècnics amb la relació que havíem de tenir amb les persones que teníem. Simplement, per recordar, parlàvem de principi de respecte, principi de benevolència i beneficència, principi de confiança, de dignitat, d'esperança, de transparència i de corresponsabilitat. En els tallers que van fer i la nostra presentació es va centrar amb aquests principis, amb l'explicació i en els tallers que van fer posteriorment per compartir amb tots vosaltres, es van fer algunes reflexions, es va proposar eliminar-ne alguns, també, canviar el nom d'alguns altres perquè tenien ressonàncies arcaiques d'altres èpoques, rancis o pseudo-religioses, inclús, me'n eh, recordo del debat, però en general es va considerar que ajudaven a reforçar o a incorporar actituds que millorarien l'atenció a les persones que atenem. Ja I també es va considerar que podien servir per trobar la decisió més adient amb aquelles situacions complicades, que a vegades o difícils, que a vegades es plantegen a la nostra tasca i que podien, podíem recórrer els principis per tal de poder solucionar-les. D'aquests principis es van desprendre també unes responsabilitats i compromisos o drets i deures, com finalment hem acabat dient, adreçats als joves que passen pel nostre servei, uns drets i deures que, en principi, estaven dirigits als joves, però que també implicaven, d'alguna manera, als professionals, perquè els drets dels joves i dels professionals, en realitat, estan interrelacionats al que són drets dels professionals, poden ser deures de, dels joves i, a l'inrevés. Aquest aspecte de, de treballar sobre drets i deures va ser novedós pel nostre col·lectiu, amb aquesta terminologia, perquè no n'havíem reflexionat sobre quins eren els drets, a diferència d'altres àmbits com educació o sanitat o atenció a la infància, per exemple, que són àmbits que sí tenen clarament definits des de ja fa més temps quins són els drets dels usuaris d'aquests serveis. Els vam treballar aquests drets, aquests drets i deures a partir de la declaració dels drets dels infants, a partir dels de drets dels ciutadans davant de l'administració de justícia. Uh, vam mirar diferents recomanacions sobre justícia juvenil del Consell d'Europa. Uh, vam mirar també tot el que deia el síndic de Greuges sobre els drets de la infància, els drets que es desprenen de la Constitució, tan de moda en aquests dies. I el que vam fer va ser intentar concretar-los no, amb el context de, de la nostra pràctica, del nostre servei. Ens vam plantejar primer amb tota la justícia juvenil, però això se'ns feia molt difícil, i finalment els vam concretar amb, el, amb els drets que tenen els joves que passen eh, per el servei de mediació i assessorament. Alguns exemples doncs, van ser el dret a ser informat, que tenen els joves a, a ser informats, el dret que tenen a saber qui accedirà en l'informe que nosaltres elaborem, dret a demanar un canvi de professional de manera justificada, dret a saber la valoració que fa de la seva situació i d'ell el professional o dret a saber en què consisteix la, seva, la nostra intervenció respecte a ell. Alguns dels deures que vam treballar aquest primer any va ser el dret de, el deure de respectar els professionals, de tenir cura dels espais comuns on se'ls ateníem, d'identificar-se. Són només alguns exemples de lo que vam estar treballant. Una segona part del treball d'aquest 2012 va ser revisar les actuacions que es feien des de que es rep la demanda per part de la Fiscalia de Menors fins abans de la redacció de l'informe i vam proposar algunes millores, algunes molt petites, perquè ja sabíem que aquest era el nostre treball, no mai es va plantejar fer grans canvis, sinó introduir petites millores amb l'atenció. I, per exemple, es va considerar que havia de primar la vinculació professional entre els tècnics i les persones sobre el criteri de territorialitat a l'hora d'agafar els casos, per preservar bàsicament la intimitat de la informació que donaven els professionals. Tot i que també vam parlar de les limitacions eh, per atendre alguns casos, eh, per exemple, el professional si ja coneixia els usuaris abans o si els professionals tenien algun prejudici pel motiu que fos, o si la vinculació que s'havia establert eh, prèviament, perquè ja coneixien la família i el, i el jove, no havia estat satisfactòria i, per tant, podia incidir negativament. Es van fer també suggeriments sobre la millor manera de rebre els casos, eh, tant quan eren casos que l'assessor rebia en primera instància, com quan aquests casos, aquests joves, eren traspassats des dels companys de mediació cap als assessors. I es va parlar de, per exemple, el tipus de llenguatge verbal i no verbal que tenen els tècnics, l'agilitat, la necessitat de ser àgils sense esperes a l'hora d'atendre a, a les persones, la necessitat de preparar prèviament les sales d'entrevistes per iniciar la tasca en bones condicions, o la necessitat, la conveniència de poder fer una presentació directa d'un professional a l'altre de les famílies i dels joves. També es va reflexionar sobre la manera més adequada de poder obtenir la informació i sobre quin sentit i quina forma era la més adient per fer les coordinacions amb altres professionals externs. Ja el 2012, o sigui, ja fa tres anys, vam proposar diferents idees que implicaven facilitar la informació com a, amb, amb un material de suport gràfic. I l'any passat, el 2013, el que vam fer va ser revisar tota la intervenció que els tècnics feien. O sigui, vam començar allà on havíem acabat l'any anterior, no? començar a revisar tota la intervenció que els tècnics feien amb les audiències i compareixences judicials i tot el que estava relacionat amb el tractament i la transmissió de la informació que obteníem, sempre des de la perspectiva d'adequació en aquests principis generals que us parlava abans, i vam treballar sobre la informació escrita i sobre la informació oral. Sobre la informació escrita Pues, fem referència, òbviament, a l'informe d'assessorament. Vam eh, discutir sobre el tipus de llenguatge que es feia servir amb els informes. Eh, vam parlar de les idees preconcebudes que podien tenir i que es podien plasmar de manera subtil amb els informes. Vam discutir sobre l'equilibri necessari entre la part descriptiva i la part interpretativa de l'informe. Vam analitzar la part de valoració, que és una part que ens semblava molt important, de l'informe, quina informació havia de constar, com havia de ser expressada. Un altre tema referent a la informació escrita va ser a treballar els nivells de registre que havíem de tenir respecte a la informació. I amb això ens referíem a tres nivells d'informació. Una informació que havia de ser pública, respecte al cas, que havia de ser pública, que quedava materialitzada en l'informe. Un altre nivell d'informació que en dèiem que havia de ser de l'equip tècnic, informació que només fos de l'equip, i una altra informació que havia de ser totalment personal del tècnic que els atenia. I vam desglossar quina era aquesta informació dintre de cada un dels diferents àmbits i com es podia tenir un registre fiable i privat d'aquesta informació dels dos últims nivells. I el darrer tema que vam tractar va ser la transmissió de la informació als joves i a les famílies, novament, i tal com ja havíem dit el primer any, doncs vam continuar proposant eh, l'elaboració d'un material gràfic i amb d'altres suports per trametre la informació. Doncs aquí teniu els títols dels dos documents eh, on vam reflectir totes aquestes reflexions que us comento i més perquè són documents molt més amplis, només he dit alguna pinzellada com a recordatori principis orientadors, el primer any va ser principis orientadors en l'atenció a les persones des d'assessorament tècnic de menors i el segon any la informació com la als diferents destinataris. Aquests dos documents pensem que potser en algun moment s'havia parlat de poder refondre'ls amb un de sol que comprengués totes les millores que es proposaven i que pogués servir com un document de bones pràctiques sempre que es pogués assumir el que allà es deia per part del servei i aquest és un tema que queda pendent encara de fer. I aquí hauríem hagut de concloure doncs, el projecte de dos anys del nostre treball, però vam decidir perllongar-lo un any més, el 2014, per què? Per poder fer realitat el material gràfic que anàvem arrossegant des de tant de temps. Llavors, aquest 2014, aquest ha sigut quasi l'únic objectiu del nostre grup de treball, que sembla poc, però no és tan poc. La idea de poder disposar d'un material que ajudés a trametre la informació Uh, o sigui, el per què treballar, la informació que hem de trametre als joves i les famílies, ens va venir de tres grans àrees, de tres grans fonts. Un primer aspecte, per una banda, és perquè tenim coneixement que la majoria de les persones, tant famílies com joves, que tenem nosaltres, són completament desconeixedores de tot l'àmbit de justícia juvenil l'equip tècnic és moltes vegades el primer contacte que tenen aquestes persones amb l'àmbit de justícia i sempre hem considerat tots com a servei important informar d'aquells aspectes rellevants de l'àmbit per tal que es puguin ubicar adequadament, que sàpiguen en quin context es troben, per què han estat convocats, què pot passar després de la nostra intervenció. Però també ens vam plantejar en aquell moment, que potser tenir molta informació d'un àmbit molt especialitzat i que causa molt de neguit, doncs podria ser difícilment assumible en aquell moment pels joves. La primera part de l'entrevista es dedica des de sempre a enquadrar quina és la nostra intervenció i normalment és en aquest moment inicial on es dona tota aquesta informació oral de la, de la que parlava ens van plantejar algunes preguntes eh, relacionades amb aquesta informació durant la primera entrevista, si facilitàvem la informació necessària, tota, o era massa la informació que donàvem i els atabalàvem, si tots els usuaris rebien la mateixa informació o depenia de quin tècnic els atenia o depenia de quin programa els atenia, si la podien incorporar de manera fàcil, aquesta informació, per situar-se de manera adequada. Si en tenien l'objectiu de la nostra intervenció, si en tenien per a què se'l citava amb el servei i si aquesta informació prèvia realment podia ajudar a que tinguessin un millor posicionament respecte a la tasca que teníem encomanada, entre altres coses. Per altra banda, alguns dels principis orientadors que havíem treballat per a l'atenció a les persones ens va reafirmar amb la necessitat de poder donar informació i donar-la de manera el més adequada possible. Atenent al principi de transparència, que diu que la relació amb els joves ha de ser clara en la nostra interacció professional, que no tenim res que amagar com a tècnics i per això els professionals han de ser transparents amb la transmissió de la informació i amb les seves actuacions. Hem de trobar la manera d'explicar bé qui som, què fem, per què ho fem i les persones, els joves, les famílies han de tenir clar per què fem algunes preguntes, com contrastarem la informació que ells ja ens donen, a qui va adreçada aquesta informació, amb qui parlarem sobre ells, si són els jutges, són els fiscals, són els advocats, parlarem amb altres companys o no. Del principi de corresponsabilitat que implica fugir d'un model que faci dependents els joves i les famílies eh, i per això els professionals l'actitud que han de mantenir és per empoderar-los perquè tinguin suficient coneixement del lloc on estan, que prenguin consciència de quins són els seus drets, els seus deures, i això millora l'autonomia en la presa de les decisions que, que els atanyen. Doncs per això, perquè la gent sigui corresponsable, independent, que pugui decidir, necessita tenir informació. I per últim, el principi que ens semblava també que ens reafirmava no? que havíem de donar la informació és el principi de confiança. Les nostres actuacions han de partir de la idea de que no se'ns qüestiona confiar en els joves i les famílies i que ells puguin confiar en nosaltres també. I donar informació creiem que genera aquesta confiança per la nostra tasca, i pot fer rebaixar les actituds de defensa defensives que normalment ells i tots nosaltres també tindríem davant d'un context doncs, hostil com és el de justícia. I en tercer lloc, el que ens va fer replantejar també la necessitat de donar la informació, va ser que vam treballar sobre la conveniència de generar les condicions adequades per tal de dur a terme el millor possible la tasca que tenim encomanada. I estem parlant d'unes condicions prèvies, no? que s'han de generar abans d'iniciar la tasca, pròpiament dita, abans d'iniciar l'entrevista, l'exploració. És el que normalment se'n diu la pretasca. No? Vam considerar que amb aquesta pretasca havia d'incloure doncs, forçosament la informació sobre el lloc on estaven, i què és el que esperàvem d'ells. Perquè donar informació facilitaria que la relació que s'estableix entre les persones que tenem i els professionals estigués basada, com ja he dit abans, en la confiança i evités, en la mesura del possible, malentesos i confusions. També permetria adequar les expectatives dels joves i les famílies a la realitat que es trobaran, saber què poden esperar, saber què esperem nosaltres d'ells, i tota la informació el que condueix és a una reducció de la incertesa i de la por que es pugui tenir davant de la justícia, davant de la intervenció de la justícia. Vam considerar que disposar d'un material gràfic, informatiu, volia dir donar una informació tangible, no? pràctica, que els joves poguessin tenir de manera tangible, sí. I això podia facilitar que els tècnics trametessin la mateixa informació, la que consideréssim necessària que s'havia de trametre, que tots havien de conèixer. Permetria també que els joves tinguessin la informació o la poguessin tenir abans de l'entrevista, abans de l'exploració, i això potser aniria bé per poder anar aclarint els dubtes que se'ls plantegessin amb el professional abans d'iniciar-la. Havíem de donar no, una idea global de quines són les actuacions de la justícia juvenil, no només la del servei nostre, sinó tot el camí que els queda encara per recórrer. I també podia ajudar a situar quins són els intervinents de la justícia juvenil, els diferents operadors, les diferents protagonistes, o protagonistes potser no, però els diferents intervinents que s'anirien trobant al llarg de tot el recorregut. També permetria el fet que fos un material amb suport gràfic, amb suport paper, que es pogués endur la informació a casa i que, a mesura que la necessitant, la poguessin consultar. Llavors, què que volíem fer? Doncs es va proposar fer diversos tríptics, en concret quatre tríptics. Un sobre el procediment, sobre el circuit que segueixen els joves que entren en justícia juvenil des del principi fins al final. Una altra sobre qui és qui amb la justícia juvenil, és a dir, qui són els participants, qui és el jutge, què fa, qui és el fiscal, què fa, qui és el tècnic, qui és el mediador, uh, qui és el delegat de medi obert... Sobre les mesures que pot imposar un jutge, diem mesures, però també sobre qualsevol intervenció que es pugui fer, tant judicial com no i sobre, ens va semblar important també, incorporar un tríptic que informés sobre quins són els drets i deures dels que parlava jo abans, perquè sapiguessin què és el que poden reclamar, quina atenció poden reclamar i què és el que nosaltres podem reclamar-los amb ells. Es va proposar, a més dels tríptics, poder disposar també d'uns pòsters que poguéssim penjar, pensàvem, en les sales d'espera. I vam parlar també de, donat que estem parlant de joves i d'una societat amb la que és habitual no? el contacte amb el bon virtual i que l'accés a les TIC és bastant generalitzat, doncs pensàvem que podíem fer una web no? diferent del material gràfic per poder tenir a l'abast els joves en el nivell virtual. Op. Bueno, és igual, no sé com fer -ho. anterior. Sí. Els aspectes que pensàvem que havíem de tenir en compte havien de ser estar atents a quin llenguatge utilitzàvem dintre d'aquest material, tenir en compte les persones a qui anava dirigit, que és els joves, estic parlant de joves i famílies tota l'estona, però el material va dirigit als joves. El nivell de formació que tenen, els que nosaltres atenem, quin interès poden tenir per la lectura o no, havíem d'estar atents també a poder expressar sense de confusions de manera clara tots els aspectes legals, tot el que és rellevant de la llei 5-2000 i havíem de eh, simplificar no? la complexitat d'un procediment que té diferents actors, que té diferents moments processals. És a dir, el que ens plantejàvem era fer fàcil allò que és difícil, però això no sempre, no sempre és senzill, perquè de vegades és més fàcil fer difícil el que, el que és fàcil. Nosaltres volíem fer fàcil allò que és difícil. I com un aspecte respecte tenir en compte, doncs ens plantejàvem que havia de ser un material el màxim d'atractiu possible i el màxim d'útil possible. En principi, el contingut havia de pensar-se com un material adreçat per fer servir l'equip tècnic, Uh, però pensàvem que també havia de contemplar la possibilitat que altres interventors el poguessin fer servir. Mm, I recollir, per tant, havíem de recollir el que tots consideraven important que hi constés i volíem comptar amb una participació activa en aquesta elaboració que no només quedés restringit a la nostra comunitat de pràctica o al nostre servei, que quedés més obert. I tot això és el que volíem fer. Jo us he explicat fins a principis del, 2000, del 2014. I ara la Sònia us explicarà el que realment hem fet i com ho hem fet. Merci. M'ho has passat tu?